sectors del municipi i altres sectors, en aquest cas escolars, doncs seguint els mateixos criteris. Entenem que això està bé, però també estaria bé realment doncs baixar fins i tot una mica la quota, i tot i que ja dic que això del 25% no sé quantes famílies afecten, però en tot cas des del punt de vista conceptual està bé. O sigui, nosaltres en tot cas demanaríem que les quotes en general poguessin ser una mica més baixes. Referent al tema de la piscina, està bé. El tema de la recollida ja no ens sembla tan bé, perquè hi hauria altres fórmules per poder reduir despesa, i entenem que aquest és un servei dels que es poden considerar essencials. O sigui, la recollida no és qualsevol cosa. Vull dir, hi ha altres coses que possiblement, i us posaré un exemple, vull dir, és més important la recollida de la brossa que un dia més a la setmana de neteja, per exemple. O sigui, i si anem a mirar, un dia més ha suposat 17.000 euros, sí, encara que estigui, que sigui mig dia i mig dia. Abans es feia tot el poble en un dia, en 8 hores, i costava 17.000 euros menys. De pressa i corrent i malament. Bueno, jo he fet moltes preguntes a molta gent i sempre pregunto el mateix. El poble està més net que fa 2 anys? Jo encara no trobo ningú que pugui manifestar-ho en contundència de que està més net. A mi em diuen, igual, doncs si és igual, aquí ens estan gastant 17.000 euros més a l'any. Bueno, en tot cas, és un problema també de cadascú, de interpretació. Nosaltres entenem que era potser més important fer escurçar per aquella banda i mantenir el tema de la recollida. Des del punt de vista, diguem-ne, sanitari, des del punt de vista, és molt més interessant perquè arribarà l'estiu, i a l'estiu serà un problema, i la gent, doncs, per molt que se li vulgui demanar, és veritat que cadascú té les conductes que té i aquestes coses no canvien d'avui per demà. L'altre, referent al tema de l'aigua, home, vull dir, si el tercer any li foteu una pujada de l'aigua, com diu aquell, ja per sortir a la premsa, no la comarcal, fins i tot la nacional. Vull dir, a veure, ja seria l'hòstia, en poques paraules i mal parlat. Vull dir, a veure, també és veritat que amb aquesta proposta que esteu portant avui, realment no se'n parla de la recollida selectiva, de la separació orgànica, de totes aquestes qüestions que la majoria de municipis del nostre tamany, doncs, alguns ja fa anys que treballen, i que era realment una tasca pendent per aquesta legislatura. Ens anem definitivament al tercer any, al tercer pressupost que aproveu, i està clar que de moment cap a aquesta línia de treball no s'acaba treballant. Per tant, ja no queda pensat amb les taxes, i per tant no ho sé si en el pressupost s'acabarà veient o no. El que sí que està clar és que la Granada està vist que ens incorporarem dels últims, diguem-ne, amb el tema de la separació orgànica i la recollida selectiva en aquesta comarca per tamany de municipi. És veritat que encara hi ha bastants municipis que no ho fan, però també és veritat que de 2.000 habitants possiblement ja siguem l'únic. En general, pues, a veure, dintre de lo malament que aquests últims 2 anys s'han aplicat taxes, home, aquest any doncs se li pot dir a la ciutadania que per fi algú comença a entendre, i que en èpoques de crisi a la ciutadania no se'ls apreta gaire. Votes a favor? Votem a favor. Gràcies. Molt bé, doncs s'aprova la proposta de modificació de les ordenances fiscals del 2010 per majoria absoluta. Molt bé. El tercer punt, per unanimitat, perdó, per unanimitat. Aprovació definitiva de les detalls de reajustament d'alineacions al camí de la Plana. Bueno, això és un... és el tema que ja ens porta ja fa dies des del camí de la Plana, és un estudi de detall, és definitiva, és confirmar doncs l'aprovació definitiva de l'estudi aquest que ja es va fer. Es va portar al tribunal d'anuncis, no hi va haver cap al·legació, i avui en definitiva el que fem doncs és l'aprovació definitiva, no? És mitjançant doncs el jutge que ens va dir la sentència, que en aquell moment doncs el que havien de fer, i nosaltres hem seguit el seu procés, no? És aprovar definitivament l'estudi de detall de reajustament de les alineacions del carrer Camí de la Plana amb el carrer Doctor Fleming. Carrer Doctor Fleming, carrer Progrés, en modificació puntual de l'estudi de detall de la UBA número 4. I això és en definitiva el que s'aprova avui aquí en aquest ple, si no hi ha cap més d'això. Molt bé.
alguna qüestió? No sé si hi ha res a dir o... Home, sí, de poder dir podem dir i hauríem de dir. Vull dir que això no l'has comentat i penso que val la pena, que definitivament amb aquest estudi que presenteu, des del punt de vista tècnic, estem parlant d'un problema que es fixa en 9 centímetres. O sigui, el carrer del Camí de la Plana, en el punt, diguem-ne, de discussió i que realment ha comportat tots aquests contenciosos i, per tant, tots aquests problemes i aquesta despesa que finalment l'Ajuntament haurà d'assumir, és exclusivament per 9 centímetres. Per tant, això penso que val la pena significar-ho, que hem arribat aquí per 9 centímetres que hi ha en el punt, diguem-ne, més estret, no? Per la resta es manté igual. Per tant, a veure, el jutge diu que s'ha de fer i es fa i no s'ha de dir res al contrari perquè bueno, la justícia o s'aprova o te la saltes, no? En aquest cas hem d'aprovar-la, no podem fer-hi res més. És el que va dir en el seu moment la sentència i per tant és el que hem fet, tornar a refer i tornar als orígens de la història del Camí de la Plana i del doctor Fleming de l'any 2000. I per tant, doncs, si va ser un procés mal fet o erroni o no es va fer el que sigui, doncs hem d'assumir les conseqüències i aleshores el jutge ens ho diu. Hem de tornar enrere i a partir d'aquí... El que en tot cas voldria significar és que, a veure, que en el seu dia, quan es va començar diguem-ne aquest afer, parlàvem de 35 a 40 centímetres en el seu dia i avui, doncs, aquí es constata en aquest estudi que porteu aquest ple que l'error és de 9 centímetres. O sigui, és bastant diferent 35 de 9 centímetres. Bastant diferent. Molt bé. L'error hi és. El què? L'error hi és. Sí, de 9 centímetres. És de 9 centímetres. No, a veure, 9 centímetres. O sigui, a veure, vam parlar de 35 en el seu dia, que semblava que era el motiu que portava aquest contenciós i aquest afer, vull dir, i ara, doncs, amb aquest estudi que aquí es presenta, parlem de 9 centímetres. Evidentment, s'ha de refer, en aquest cas, perquè el jutge ho diu que s'ha de refer, però en condicions normals i corrents, 9 centímetres normalment no es refan. O sigui, normalment, amb els estudis de detalls, aquests errors de 9 centímetres no s'acaben refent. Vull dir, és que això és pecat de minuta, perquè ens entenem. Quan va començar tot el tema estàvem parlant de 40. Parlàvem de 35 a 40, però és que resulta que... S'ha edificat, entre mig s'han edificat, s'han anat fent coses, però en aquell moment era això, i és el que hi ha. I el jutge va dir, senyor, sí, aneu arreu... Però ara aquí, segons es demostra aquí, les cases, a lo llarg d'aquests 8 anys, pues, el carrer sembla que s'hagi eixamplat, no? Això és el que acabem dient aquí, no? O sigui, si en el seu dia, quan anem a un contenciós, el problema era de 35 a 40 centímetres, i avui l'acabem arreglant perquè el jutge diu que s'ha de fer així i ara són 9, vol dir que en aquests 8 anys de paret a paret la cosa s'ha eixamplat, no? Va. Això és el que acceptem tots plegats també, no? Va. Estàs d'acord? Ens abstenim nosaltres. Us absteniu? Molt bé. A favor? Sí. L'altre punt. Adjudicació, si s'escau, de les obres d'urbanització de la primera fase de la unitat d'actuació número 2 de la Granada. Bé, en aquest cas no hi ha dictamen. No hi ha dictamen perquè ens ha arribat avui, com que... És aquest, no? Sí. Com que ens ha arribat avui perquè hi va haver moltes empreses que es van presentar, doncs, hi van haver 23 empreses en total que es van presentar per l'organització pel tema de fer doncs, el tema de fer l'escola, i fins avui doncs, no ens ha arribat el dictamen. Bé, ja estaves informat de tot el que hi havia. I sí, però no sé l'empresa. No, l'empresa al final ha sigut adjudicada l'empresa Jordi Riera. Per 347.260. A veure, perdona, 300? 347.260. 260. Sí. D'un pressupost inicial de... 442.000. 442. 342.370. Més l'IVA, eh? Quina és la baixa? La baixa sobre el pressupost és un 21%. I llavors hi ha una puntuació, bueno, la garantia que són 4,33 anys, i després una sèrie doncs, de millores. I en total la puntuació doncs, ha sigut adjudicat per 24,25, el que va darrere és 23,70, que és el Baix Montseny, el Obres i Serveis del Montseny, després ja ve el Roig.
I hi ha un altre de 21 també. Aquí el que és primari... 24, sí, hidrocanal, sí, aquí falta l'IVA, sí. Això és bàsic. Si em permets, aquí el que és primari...